Avui ens ficarem a la pell d'un titella, però no d'un titella qualsevol, sinó un titella que és un dels millors violoncelistes de la història. I es diu, esclar, Pau Casals. Com explicaríeu la vida i la personalitat de Pau Casals a nens entre 7 i 11 anys? L'Enric Rovira i l'Arnau Colom de Forani Teatre han trobat una manera amb el músic Denis Navarro. El muntatge del teatrí ja és un espectacle que comença 3 hores abans de la funció. Ho hem de construir, l'hem de fer el muntatge i això comporta que un dia amb la furgoneta durant el viatge es trenca una bombilla i 10 minuts abans de començar l'espectacle no hi ha aquella bombilla, has d'anar a buscar un súper a prop. És una manera d'actuar que ve molt recolzada sobre això. Si això ho veus com algo que et va a la contra, ho pateixes més i en sortim reforçats, perquè l'actuació després la fas amb més forces i amb més ganes que arribi si abans t'has empapat de tot el muntatge i de l'esforç que comporta fer-ho tot. Es van conèixer a l'Escola del Teatre d'Albert i Tobias. L'Enric, a part d'actor, també és músic. Per això la música és un element clau en els seus espectacles. L'Arnau se'n va anar d'Erasmus a Praga perquè és una de les ciutats europees amb més tradició de titelles. Sovint hi representen òperes com Don Giovanni de Mozart. Vam veure una manera de fer diferent i ens va agradar molt. Sí, sobretot ens va agradar molt aquesta despreocupació, no? Exacte. Aquí el que havíem vist, que estava ben fet, però que no hi havia aquesta... Això, no? Ens va agradar molt que hi havia música, els manipuladors es veien, narraven, no tenien cap problema per amagar cap tots els objectes per allà. Érem d'estartar-lo, no? I això ens va agradar molt. El tema d'estartalat sempre ens ha agradat bastant. Sí. Ells mateixos construeixen els titelles i assagen en un mas a Albinyana, al Baix Penedès. Ens hem inspirat amb la titella txeca, però no ho som ben bé. És el pas previ a la titella txeca. És a dir, està entremig dels pupis sicilians, que són uns titelles com el que tens tu aquí a la mà, que és el pare de Pau Casals, que encarna aquest personatge, que tenen una tija i no tenen res més, no tenen fils, però és un moviment bastant brusc. Normalment els fan servir per representar armats. Ja són aquí! Uau! Han construït un teatrí txec, però amb la taula més baixa, perquè en aquest espectacle s'han basat en dues tradicions de titelles, la txeca i la japonesa, anomenada bunraku. Senyores i senyors, ladies and gentlemen, madame et monsieur, per tots vostès... Ens donava tendresa i ens donava emoció i ens donava sobretot realisme, que creiem que era important tractant-se de recrear la biografia de Pau Casals. Mestres! No me'n recordo. Hi ha 5 Pau Casals. Aquest seria el nen. Aquest ja el que té 7-9 anys. Després aquest altre ja en té una vintena. Ja l'hem fet bastant calvo, Bastant calvo. Però vol dir que sigui gran, eh? Pau Casals es va quedar calvo bastant jove, sí, totes les fotos que veus és jove. En aquella època no hi havia els tractaments que hi ha ara. Aquest ja és adult, ja més gran. 50 anys, no? Sí, 50-60, i aquest l'última època d'Avi, quan hi ha tot el discurs de l'ONU, i tota aquesta època més de compromès amb la pau. Et deixem tocar-li la calva, si vols. Són molt finetes, les calves. Sí. I això com que ho heu fet? Això és una mena de... Això són cordills. Són cordills, són uns filferros que es fan servir per enramar les enredaderes a les parets. És una qüestió de coses de jardineria. La primera imatge que ens ve al cap si pensem en Pau Casals és tocant el cant dels ocells, ja de gran. Però en aquest espectacle ens presenten un Pau de ben menut que creix i descobreix la vida i el món a través de la música.
El pare de Casals va ensenyar-li música des dels 5 anys i el barber del poble li va construir el primer instrument. Bon dia, pare! El primer instrument és una carbasseta que no sona a cello, és una panya. Sí. No sabem com devia sonar, però... Llavors toco d'una manera sobre el pont. I clar, la gent se queda sorpresa, però... Per il·lustrar la vida de Casals es fan servir peces que ell va popularitzar. De les suites de Bach he tret una sarabanda, que és aquesta. On hi ha harmonies així una mica dissonants, perquè és un moment de tensió. Llavors corresponia a l'atmosfera de la guerra i del patiment. Sobretot és auditiu, I sensitiu, perquè és això, com que ho lliguem amb l'emoció. Sí. No és la peça per la peça, sinó és la peça acompanyant l'escena. Llavors, clar, crea un global molt maco. La guerra és una cosa terrible. Però com se'ls dona vida als titelles? Un agafa el cap i l'altre aquesta mà. I tu en aquest cas mouries els peus, per darrere. Jo t'hauria de moure els peus. Per aquí, per aquí. Per aquí, Vale? Llavors jo t'indico on vull anar amb el cap. Clàudia, Casals era violoncel·lista, no ballarí. Vinga, anem. Ja, però és que Arnau, Segueix-me. No, Arnau, és que no passa? puc moure el titella. Com el mous? És que... M'ha fet força als braços. És que Què jo penses, que els titellaires no necessitem entrenament o què? Si jo estic cagant-lo, tiguesso, en 30 segons el meu braç ja no pot més. Però jo he d'entrar aquí i m'he d'instal·lar en el seu ritme. Si jo m'instal·lo, som un. Llavors no es cansa ni ell ni em canso jo. D'acord, entesos. Vale, vull dir, has d'instal·lar. Sí, instal·la't dins el seu ritme, si pots. Molt bé. Sí, així. Exacte. Clar, ara em sento més lleugera. Ho veus, no, la És diferència? veritat. En Pau és... Ens atrevim a posar veu a un titella. Com? Com vols dir que jo soc mala persona? No, home, no, que és broma! Mira, mira! Pau Casals va ser un gran violoncel·lista, però segurament el que ha perpetuat més la seva figura ha estat la seva lluita per la pau i la llibertat. Per ser un gran músic no s'ha de deixar de ser mai un nen. Per això a en Pau Casals li hagués encantat aquest espectacle. Oi que sí, Pau? Sí, m'hagués encantat!